La Devesa és un parc que és patrimoni del conjunt dels gironins. Són molts anys d'herència que se'ns ha atorgat i que la nostra obligació és preservar-la, és fer-la millor, la seva gestió. Durant molts anys ha estat com bastant oblidada i això ha portat, de vegades, a propostes fora de lloc. La proposta de posar un pavelló a la Devesa era una proposta megalòmana, com a resultat, de vegades, de no reflexionar a fons sobre la política d'equipaments que ha de tenir la ciutat. És cert que calen pavellons esportius i l'esport és un element clau per la cultura, per la cohesió social, per l'educació. Però un espai com aquest necessita d'espais amables, d'espais que no signifiquin grans estructures, que puguin d'una manera o altra reconduir i malmenar el que és la Devesa. Per això la nostra oposició, una oposició llarga, una oposició constant, que ha tingut la gran virtut de remoure elements, de remoure situacions i de que el protagonisme del moviment que ha portat a que el pavelló no es faci d'Iniciativa i Esquerra Unida a Girona en el govern ha estat sempre constructiva. Però clar, donar la raó a una majoria de govern en aquest sentit no hauria estat constructiu, hauria estat destructiu, hauria estat contrari als anhels que nosaltres tenim. Pel futur el que cal és que el pla d'usos, que és tot just el començament d'aquesta revitalització, es vagi aplicant. Trobem els recursos públics i privats per fer-ho possible i sobretot acostem a la Devesa tots els ciutadans i especialment aquells que hi viuen a prop, que són els primers en donar el pas endavant per preservar-la. Aquest és el nostre llegat i és un llegat que hem de mantenir i preservar.